Bon dia, cunitencs i cunitenques. S'acaba l'any i arriben les festes de Nadal. I volia desitjar-vos a tots vosaltres els millors desitjos per a aquestes festes de Nadal i sobretot per l'any 2023. Deixem enrere el Covid, una pandèmia que ens ha marcat a tots i a totes. I encarem el 2023 amb il·lusió, amb ganes i amb reptes de futur. Aquest equip de govern té marcat 3 objectius principals i primordials. El primer de tot és continuar la millora de la via pública. Sabem que encara queden moltes coses per fer, però hem començat una millora que feia molts anys que no es veia i cal posar en valor. El segon punt és que estem millorant els serveis públics que molts de vosaltres ens demanàveu, sobretot la neteja. Hem encetat un nou contracte, encetem una millora i més servei de neteja i això farà que el nostre poble sigui més net, que és el que tots vosaltres ens heu demanat. I sobretot, treballem pel futur, perquè Cunit sigui un poble d'oportunitats, que deixem enrere la condició de ciutat dormitori, que la gent trobi feina a Cunit, visqui Cunit i gaudeixi del seu poble tot el dia. I aquest és un objectiu que tenim molt clar. Treballarem el 2023 per fer el Cunit del sí. El Cunit del sí a les millores, sí a les inversions i sí a guanyar-se el millor futur per tots i totes. És per això que us desitjo bon Nadal i els millors desitjos pel 2023. Endavant, Cunit!